Moment de fer les felicitacions corresponents de la setmana. I si no és que esta setmana volem felicitar tot aquell que estiga celebrant el seu sant aniversari o qualsevol altre menester de part de tot l'equip de revista de Societat, però de manera molt especial ho volem fer en un clàssic, en el mític Pipo Arnau. Segur que el coneixeran tots vostès, com també coneixen a la nostra Anna Arnau, que és la seva neboda. Pipo Arnau, moltes felicitats. Letícia Montalbà, David Romero, un gran mes, David, també. Álvaro Moliner, com no, Michel Sepúlveda, un fort abraç també. I Pablo Osorio. De manera també no habitual, celebrem aquells que el pròxim dilluns, ja que és de l'altra setmana, per això dic no habitual, van a celebrar el seu sant com qualsevol Donís o qualsevol Sara, però també a tots els valencians que celebren el dia de la nostra comunitat. I això, per Sant Donís, enamorat. Vens a festar.